generacions ha passat de ser la llengua habitual d'un 80% de la població a un 10%, sent l'ús social d'un ínfim 3%. El castellà ha esdevingut la llengua normal de comunicació tant al carrer com a la majoria de les famílies alacantines. Tot el món coneix exemples de pares i mares valencianoparlants que han educat els seus fills en castellà, de famílies que utilitzen el castellà al carrer i el valencià a casa, o de valencianoparlants que se senten violents, que se violenten al fer servir la seva llengua. Han aconseguit reduir el valencià a Alacant a la quasi marginalitat. Estos fets són molt significatius, perquè ens demostren com la repressió, la nul·la política lingüística per part dels diversos governs que han passat per la Generalitat i la concepció de molts alacantins que entenen que el valencià és una llengua de segona, demostren tot el mal que han fet a la nostra llengua. Però això no ve d'ara. 3 segles prohibint, 3 segles perseguint, censurant i marginant la llengua han fet molt de mal. Les institucions que deriven del decret de nova planta, encara són vigents i tenen els mateixos objectius: acabar amb la nostra llengua i acabar amb nosaltres, perquè no entrem dins del seu model d'estat homogenitzador i destructiu.